El meu pas per l'SMUC el descriuria amb una frase d'un treball final sobre aprenentatge cooperatiu que vaig dirigir l'any passat i que diu «Quien enseña, aprende al enseñar y quien aprende, enseña al aprender». Doncs el meu pas per l'SMUC és una oportunitat per no deixar d'aprendre. Ser dona al món de la música avui en dia vol dir encara representar una minoria, haver de treballar més per fer-se sentir, trobar-se sovint condicionada a adoptar instruments, rols o professions generades per estereotips de gènere. En el pitjor dels casos també pot voler dir ser sexualitzada o jutjada en base al gènere i no a les competències. Però afortunadament això a poc va canviant. Per assolir la igualtat cal donar visibilitat a les figures silenciades: pensadores, compositores, intèrpretes, directores, escoltadores, investigadores, productores. Cal encoratjar les dones a apropar-se a professions fortament masculinitzades i així revertir les proporcions. També cal recordar que no només s'ha de lluitar en contra de la discriminació envers les dones, sinó també cal incloure tots aquells col·lectius que també són discriminats, com ara les persones no binàries, trans, amb sexoafectivitat no normativa, discriminades per la seva raça, per el seu aspecte, per discapacitat, per neurodiversitat. Hi ha molta feina per fer de l'ambient musical un ambient plenament igualitari, però desitjo que tots i totes estiguem treballant perquè cadascú i cadascuna pugui expressar la seva unicitat.